Dic que em sento molt contenta, molt satisfeta. A més d'amics i simpatitzants del Partit Popular, a l'acte de presentació hi va ser present Susana Calvo, presidenta del PP del Vallès Oriental, així com també el parlamentari Rafael López, portaveu del Grup Popular a la Comissió d'Educació, Benestar Social i Immigració del Parlament de Catalunya. Susana Calvo, primera en intervenir, va comentar els motius pels quals el Partit Popular ha apostat per Íngrid Ruiz. La consideren una persona valenta, emprenedora i de proximitat. Rafael López es va centrar en les qüestions en les quals el PP està endinsat a nivell autonòmic, com la defensa de la lliure elecció per part dels pares de la llengua vehicular en l'educació dels seus fills, així com també la immigració. Íngrid Ruiz va compartir amb Rafael López que la prioritat és sortir de la crisi i no endinsar-se en aventures independentistes que no porten enlloc. Segons Ruiz, a Cardedeu hi regna un descontentament general quant a la gestió de l'Ajuntament. Per tant, des del PP proposen reduir la despesa, l'atur i fer una reestructuració de la gestió en general. Sota l'eslògan de la campanya «Ara és el moment» i amb un personal jove i preparat, esperen posar Cardedeu al capdavant, obrir el poble a la comarca i situar-lo entre els principals municipis del Vallès Oriental. I si més no, estem veient que d'altres municipis molt a tocar, que tots tenim molt presents, sí que han sabut tirar endavant.